Hola, aquí estem amb un vídeo més d'iniciació a la cuina per calor retinguda amb una CCM i farem un caldo. Per fer un caldo posem l'aigua i quan comença a bullir hi posem el tall. Jo hi poso pollastre, un os salat, un trosset de cansalada, un os de vedella, un os de pernil i aquests ossos que tinc de desossar un pollastre. Uns quants cigrons. Poso ja el foc fort perquè torni a bullir. Col, xirivia, nap, unes patates i una fulla d'api. I ara ho tapo perquè torni a bullir. Ara que ja bull, hi posaré la pilota i la sal. Fem això una miqueta. Els ingredients del caldo, els que tu poses sempre. Posem la sal. I ara el que farem és baixar el foc, tapem i ho deixem bullir durant 20 minuts. Bé, ja aviat farà 20 minuts que bull. Prepararem la CCM. Ja sabeu que és bo deixar-la preparada, així oberta, per entrar a l'olla. Ha estat bullint aquests 20 minuts. I ara el que fem és parar el foc. Esperem una miqueta fins que podem posar la tapa ben posada. I ara netejarem l'olla perquè no ens embruti la CCM. I aquesta és tota la feina que tindrem en fer un caldo. Ja la posem a dins. Molt de compte perquè sí que és veritat, jo he fet servir una olla de 5 litres. Si mireu, pot anar una olla bastant més alta, fins a 8 litres. I que com més gran poseu l'olla, més caldo us sortirà. Posem el drapet, el coixí, tanquem la cremallera i ajustem el cordó. I ara ho deixarem dins la CCM durant 6 hores. Durant aquest temps no requereix de cap tipus de vigilància. El caldo es fa sol, no vessa, no es cremarà i tampoc merma, perquè al cuinar a baixa temperatura i sense evaporar, l'aigua que hagis posat sortirà de caldo. Així que esperem aquestes 6 horetes i tornem. Hola, ja sóc aquí a punt de treure el caldo. Imagino que pensaràs, 6 hores és molt temps. Però 6 hores és molt temps si has d'estar pendent. Però si ho deixes i no t'has de preocupar, és poc temps. De fet, només l'he tingut 5 hores, perquè si no després se m'ajuntava amb l'hora de sopar i l'he tret abans per poder fer el vídeo. Bé, ara us ensenyaré com queda el caldo. També us ensenyo la temperatura que té. Ara mateix, i després de 5 hores, està encara a més de 75 graus. Ara el que farem és separar el caldo. Mirem la pilota, les verdures i el tall. Això seria la carn d'olla. Cuinar amb la CCM sempre és estalvi. Com haureu vist, només ha bullit 20 minuts i normalment el caldo el tens 2 hores. Per tant, la diferència és estalvi. Si ho fas amb una olla més grossa, et sortirà més caldo. Jo sí t'ho recomano, que quan facis caldo, facis una olla ben grossa. Així ja en tens. Bé, hem tret tota la carn d'olla. I ara colarem el caldo.
Durant el temps que s'ha estat fent el caldo, no hem hagut de tenir l'extractor posat, la cuina no se'ns ha engrasat, tampoc se sent olor de caldo a tota la casa. Fons, surten els cigrons, que han quedat ben tovets. Bé, ja tenim el caldo. Per una banda i la carn d'olla per una altra. Com ja heu vist, cuinar per calor retinguda amb una CCM és molt fàcil. A més, va acompanyada d'una taula orientativa de temps de cocció que et guiarà en tot moment. Tots els meus vídeos també t'ajudaran i sobretot els d'iniciació. Jo t'animo a que comencis a provar a cuinar amb una CCM perquè és una forma molt senzilla i econòmica de cuinar i t'ajudarà en el teu dia a dia. No deixis de cuinar per falta de temps, perquè aquest sistema és la solució. Faré imatges de l'escudella i com l'acompanyo amb la carn d'olla. Si tens algun dubte, deixa'm als comentaris i segueixen per seguir aprenent.